Aquesta és, segons expliquen representants veïnals de la zona, la part inacabada del passeig marítim. Diuen que pels Jocs Olímpics del 92 només es va urbanitzar fins al pavelló de la Mar Bella i que el tram més perifèric entre els carrers de la Selva de Mar i Josep Pla té problemes de convivència entre cotxes, bicicletes i vianants. Conviveixen doncs, les bicis, els carrers dels nens i la gent passejant. L'Ajuntament ha fet una intervenció per solucionar la situació. Ha reduït la zona d'aparcament i ha ampliat el passeig en una part del tram. Ha quedat pendent, però, la segona part del projecte. Els veïns esperen que estigui llesta abans de l'estiu, quan augmenta l'afluència de gent i el problema s'incrementa. Aquesta actuació que es va fer l'estiu passat la facin abans d'aquest estiu, sobretot per a gent que ve caminant, que es passeja per la platja. Tot i això, els veïns consideren que aquesta actuació és provisional i demanen que es faci un projecte per acabar d'urbanitzar el passeig marítim de forma definitiva. Que el ayuntamiento se empiece a mojar, a destinar dineros para hacer obras dignificantes para el turismo y para la gente de Barcelona también que venga aquí a las playas. Per ells, la clau seria reubicar els cotxes d'aquest aparcament no regulat. Presenten com a alternativa habilitar un pàrquing al dipòsit soterrat que hi ha a tocar a la ronda del litoral.